A la generositat i el talent indubtable d'alguns dels millors especialistes de l'univers Gaudí. Alguns d'ells els tenim aquí, els periodistes Tate Cabré i Xavier Pete, un dels seus biògrafs, Josep Maria Tarragona, la historiadora Jordina Gort, l'especialista en patrimoni Concepció Peix, l'escriptora Coia Valls i també els periodistes del diari Pablo Montalvo i Ot Broc, entre d'altres. Una sensació que el món encara té ressaca d'aquell dia. Què vau sentir vosaltres quan vam veure aquell Antoni Gaudí fet de drons dirigint-se, jo diria, gairebé al món? Tate. Avui, aquí al suplement, a l'extra, d'avui hi ha un article de la Natàlia Rodríguez, que també ho expliques en primera persona, que està molt bé, i jo també estava, i a mi em va sorprendre molt la presència de tanta gent al carrer Rosselló, que van estar fins al final, malgrat que no tenien gaire bona perspectiva, però que van votar fins al final. I després, com que a la zona restringida només hi cabien 4.000 persones i no podies entrar si no estaves acreditat, la gent donava voltes. Era com una espècie de velòdrom. I jo els preguntava, on aneu? Perquè clar, pensava, tothom anava en la mateixa direcció, era com un ventilador, i jo preguntava a la gent, però on aneu? I em deien, seguim la gent a veure si hi ha algun lloc que es pugui veure. Sí que la gent, amb una fe, amb muntanyes, anaven donant voltes al voltant de la zona restringida a veure si aconseguien veure alguna cosa amb un puesto, perquè clar, molts, hi havia tot un carrer ple d'autobusos aparcats, molts havien vingut de lluny i clar, no es resignaven a marxar i a perdre's tota la cerimònia de l'autobús de camí de tornada, no? I llavors es van mantenir allà com un ventilador donant voltes fins que van il·luminar la Torre de Jesucrist. A mi em va impressionar molt la fe de les persones que havien anat allà a veure-ho en directe i a sentir-ho en directe i que molts no havien aconseguit entrar ni a Montjuïc, ni a Montserrat, ni a res. Però el Papa va moure muntanyes i va aconseguir que molta gent vingués a fer costat. I gràcies a això les imatges que es van veure de la ciutat arropant el Papa van ser imatges amb gent, perquè malgrat va ser difícil d'arribar-hi, molta gent va estar allà fins que van poder anar a donar la benvinguda al Papa. A mi em va impressionar molt la gent, a part de l'espectacle, em va impressionar la gent. La Maite Gaudí era el dia abans a Barcelona, la vam veure a l'escenari, a l'estadi olímpic, en la vigília. De fet, vam sentir que responia algunes preguntes, no? Sobre ell preguntava al voltant d'Antoni Gaudí. De fet, relaciona la Priorat de Sant Pere amb la Sagrada Família a partir d'unes mateixes proporcions. No s'havia publicat mai, hi ha hagut una feina al darrere que has fet colze a colze amb diferents arquitectes. No sé si ens pots... I amb tu, que s'ha corret també el Jaume. Bueno, jo he acompanyat. Simplement si ens podies explicar una mica d'on sorgeix, és a dir, què és les claus d'aquesta descoberta que tu deies que això sortiria als llibres. Sí, estic segura. Aquí darrere teu tenim el campanar de Reus, que històricament se l'ha relacionat amb l'obra de Gaudí, per el que explicava abans la Noemí, del forat que hi ha a l'ull buit de les escales helicoïdals d'aquest campanar. A més, aquest campanar té 60 metres d'alçada, que és l'alçada que hi ha fins al cimbori. O sigui, quan tu entres a la nau central i et plantifiques davant de l'altar i estàs damunt d'aquell mosaic que hi ha JMJ, Jesús, Maria i Josep, aixeques la mirada i veus el cimbori, que és el cel d'aquesta nau central, que és l'Apocalipsi, la Nova Jerusalem. I aquella alçada que tu estàs veient és aquesta alçada, els 60 metres del campanar de Reus, que fins que no es va fer el davall era el més alt de tot el camp de Tarragona. Llavors hi ha altres clocades d'ull, per exemple, que és hexagonal, quan tots els gòtics són octogonals. I Gaudí, les primeres columnes de les naus laterals, les que suporten inclinades les cantories, són de base hexagonal. O sigui que hi ha un munt de picades d'ullet entre el campanar de Reus i la Sagrada Família. Però el que encara no havíem pogut relacionar és la nau central. I llavors la Mariona Bonet Agustí, que és la neta del Lluís Bonet Garí i la filla del Lluís Bonet Armengol i la neboda del capellà de tota la veia de la Sagrada Família, que encara es veu, aquesta descendent de la Nissaga Bonet, que és la que encara és una de les dues dones arquitectes actives de la Sagrada Família, un dia va comentar: escolta, Tate, jo sempre he cregut que les proporcions de la Priorat de Sant Pere són les proporcions de la Sagrada Família amb escala reduïda, però és que mai he pogut venir a Reus a comprovar-ho. Tranquil·la, no et preocupis. Vaig trucar a l'Anton Pàmies. Qui ho ha restaurat? No, podem treure la planimetria, el Joan Figuerola. Joan Figuerola, tu has restaurat? Tens la planimetria?
Sí, ho tinc. Dic, vols dir el mòdul 7,5 tal? Perquè la Mariona deia, el mòdul de 7,5 de la Sagrada Família, que ho va descobrir el matemàtic Claudi Alsina, que també és descendent del paleta de Gaudí, Claudi Alsina i Bonafont, doncs la Mariona Bonet havia deduït que aquell mòdul es repetia. I el Joan Figuerola, al cap de 2 dies, em truca i diu, sí, ja està, ja ho he medit, m'ha dit les plantes, els alçats, les seccions, tota la planimetria analitzada, i el mòdul de 7,5 és el de la Prioral de Sant Pere, que es repeteix a la Sagrada Família, amb una peculiaritat, que aquí a la Prioral de Sant Pere fa 3 mòduls de 7,5 a la façana i 6 de llargada, i a la Sagrada Família es duplica, o sigui que la façana de la Sagrada Família té 2 vegades la façana de la Prioral i al llarg té també 2 vegades la llargada, o sigui que caben 4 Priorals de Sant Pere dins de la nau central de la Sagrada Família, o sigui que és totalment proporcional. I quan tu entres a la Sagrada Família i els teus ulls ja et diuen, perquè tots estem acostumats a analitzar, encara que no ens en donem compte, les proporcions, la proporció àurea, no? I quan entres a la Sagrada Família, aquest equilibri, aquesta proporció ben definida, el nostre cervell ho capta i ens dona com una tranquil·litat, tot quadra, que és la mateixa que tens a Reus. O sigui que hi ha aquesta correlació, que això no pot ser casualitat de cap manera. En el moment que es va influenciar i es va inspirar amb l'ull buit, amb l'hexàgon, també va agafar el mòdul de la Prioral. I per això et comentava que això sortirà als llibres, perquè clar, fins ara el Martinell havia parlat de l'ull buit i ara ja es pot parlar clarament de tota la resta. Jaume, on t'has quedat? Bueno, era... Cada racó de la Sagrada Família, explicant per tant Gaudí a milers de persones. En la línia del que deia la colla, les seves arrels també tenen marca, tenen empremta a la Sagrada Família. Ho descobreixen els visitants també, això? Sí. Què n'hi expliques? L'altre dia amb l'alcaldessa ho dèiem rient, quan va venir el Marc Giró i va fer programa des d'aquí. La gent de Reus sempre diem que som de Reus i no ho podem evitar i portem el nom de Reus gravat, tatuat. I sí, és el primer que dic, que això és que Antoni ho dic, que és de Reus, que jo soc de Reus. I llavors diu, no està a Reus, a una hora, perquè esclar, si dius 100 quilòmetres, com que van funcionant amb miles, doncs jo dic one hour, una distància, que tan tranquil·la. I llavors explico el campanar, explico la infantesa, explico l'ADN. Clar, no puc dir aneu a Reus a visitar tal cosa que ho dic perquè no pot ser, però llavors dic aneu a Reus, expliqueu Art Nouveau i tal i qual, sí que sí, Jaume, la contesta és sí. Potser d'aquí uns anys podràs dir que vinguin a Reus a veure la capella de l'Assumpte. La capella de l'Assumpte, sí. Deixa'm dir, ara que m'has donat la paraula, deixa'm fer una cunya, perquè quan el Jaume m'ha comentat el del Mas de la Calderera, jo el que vull també explicar és que un any abans de morir, Gaudí va morir l'any 26, que ara celebrem els 100 anys, però l'any 25 el seu marmessor, que era el Domènec Sobranyes, que era d'aquí Reus, va fer donació a la Cúria de Tarragona de les finques que encara tenien a Riudoms, entre elles el Mas de la Calderera, perquè es diguessin misses pel pare. I del que quedava a Reus, accions i coses, perquè es diguessin misses a la mare, i ho va fer a través de la Lliga Espiritual de la Verge de Montserrat perquè llegissin les visites. I llavors, quan va vendre el Mas de la Calderera, encara no hi havia aquest mas del dibuix, no existia. Era el maset rònec que sempre explicaven les seves masoveres al llibre del Guix Sugranyes, que era un maset de 2 alçades, que era de terra i que no era cap mas. Llavors, quan mor Gaudí l'any 26, anys després la Cúria ho ven. I ho compra aquesta família de Riudoms, que són els Cors, que són els que encara ho tenen avui en dia. I aquests són els que edifiquen el mas. O sigui que aquest mas que tenim a la Totebac que ens heu regalat és construït anys després de la mort de Gaudí. Llavors, clar, no hauria de figurar enlloc. No hauria de figurar a cap biografia de Gaudí, ni hauria de figurar enlloc, perquè no existia. És totalment dels anys 20 noucentista, per tant és construït després de la mort de Gaudí i aquesta foto no hauria de sortir enlloc, perquè aquesta és la realitat. Aquesta és la realitat. No ho dic per llegir. En tot cas, ens aboca a les seves arrels riudomenques, les persones, en l'actualitat. I és evident que ho tindrem en compte. En el suplement, l'escriptora Jordina Gor, que ens acompanya avui, parla d'aquest paraigua ideològic en què es va formar també Gaudí en la seva joventut, al centre de lectura,
on compartia tertúlies, actes, va fer una revista també. Sí, és que és insondable perquè va viure 74 anys, quan estava a punt de fer 74 anys, i hi ha molts aspectes d'ell que han estat tapats. Primer per les condicions polítiques, no es podia parlar de la seva catalanitat, perquè clar, durant tota l'època de dictadura de Franco, de postguerra, va quedar com a soterrat. I aquests fets que formen part de la seva biografia, que ell anava a manifestacions catalanistes amb el bastó de vell, que va ser arrestat una nit per no voler parlar català amb un policia que el va frenar quan anava a entrar a Sant Josep Pastor a la missa pels caiguts de l'11 de setembre organitzada per la Lliga Espiritual de la Verge de Montserrat. Totes aquestes característiques havien quedat amagades, no se sabia que Gaudí era tan activista català. Fins i tot 30.000 persones que van anar al seu funeral no era tant perquè era l'arquitecte dels pobres, com s'ha dit fins ara, sinó és perquè hi van anar, igual que van anar al funeral del Guimerà, per manifestació solidària amb el catalanisme que en aquell moment estava totalment perseguit per Primo de Rivera i fins i tot en aquell moment hi havia delacions, et podien delatar per ser catalanista i Gaudí estava acollonit a la seva família de que el delatessin perquè era superactivista i tota aquesta gent que va al seu funeral és per solidaritat catalana. Sí, sempre s'ha parlat de perquè era l'arquitecte dels pobres, però allò era una manifestació catalanista. Aquest és un dels aspectes que s'ha anat destapant en els últims anys i està totalment científicament escrit pels seus biògrafs. I com aquest aspecte, doncs ara hi ha tot aquest aspecte de la sostenibilitat. Un arquitecte de Madrid que es diu Carlos Salas ha fet una tesi, la va fer ara el 2023, per publicar el llibre de que Gaudí era el precursor de la sostenibilitat. Era sostenible sense saber-ho. Sí, i aquest senyor ha fet els textos, sense saber aquest enfoc de sostenibilitat avui en dia. Aquest senyor Carlos Salas ha fet un estudi de la Casa Batlló i de la Pedrera amb els estàndards d'avui en dia i tindria l'estrella verda ecològica. Està publicat el seu llibre, Carlos Salas, Gaudí, precursor de la sostenibilitat i la biomimètica 100 anys antes, és el subtítol del llibre. O sigui que fixa't, està sortint el Gaudí catalanista, està sortint el Gaudí sostenible, perquè aquest home era tan científic, tan experimentador, tan versàtil, que fins ara estem descobrint facetes de la seva personalitat, de la seva obra. Ja que menciones això, i si em deixeu fer una mica de contrapès, correm el risc també de cremar la figura d'Antoni Gaudí més mediàtic, vinculat al marxandatge, al turisme? Jo crec que no, perquè fins ara a Reus, per exemple, Gaudí no estava explotat. Aquest any hi ha hagut aquest boom dels amics de Gaudí, que hem de donar les gràcies aquí a la Maite Gaudí i al Lluís Serna, que ens han posat el mural de Gaudí, l'escultura de Gaudí, i cada dia els mitjans, totes aquestes coses que estan fent, després hi ha els de Gresol, i aquí tenim el senyor Emili Correig, que també us hem de donar les gràcies per la capella d'Assumpta que portareu a Reus, i l'Ajuntament perquè està donant suport a tot això, i la Diputació, amb la Noemí, que també li està donant suport. O sigui que això que dius, jo no crec que es cremi perquè fins ara no estava explotat. El Gaudí Centre aquest any s'ampliem la immersió, vull dir que estava subexplotat, diguéssim, subexplotat, i a partir d'ara podrà estar. I en relació a Barcelona, Coia, què penses quan veus milions i milions de persones que es passegen per la Sagrada Família? Hi ha un punt de contradicció també en tot això? Esclar que hi ha un punt de contradicció, la vida és contradictòria i... Jo dic que els nens petitets, els que netegen i els que salten del cotxet, saps on se'n van corrent? Els rajos de llum vermells van allà com un gatet, els gatets que busquen els rajos de llum i s'hi queden, doncs els nens se'n van corrent allà, el reflex del groc, del vermell i del verd, i s'hi queden allà quiets, com si es banyessin. Aquest 2023